Els serveis d'atenció diürna de la Fundació ACE són recursos de dia adreçats a pacients amb deteriorament cognitiu o demència en diferents estadiatges de la malaltia. Varien en funció de les hores en què l'usuari pot fer ús d'aquests serveis i en funció de la tipologia del seu deteriorament. Per un costat hi hauria l'activitat de taller de memòria, que seria l'activitat més petita de la Fundació. Consistiria en que 2 cops per setmana durant hora i mitja el pacient acudeix als nostres tallers on un psicòleg especialitzat realitza teràpia d'estimulació cognitiva i sobretot centrat en la memòria. Després tindríem com a recursos més grans en horari el que és el centre de dia i l'hospital de dia, que ambdós compten amb places subvencionades, un pel Departament de Sanitat i per l'altre pel Departament de Benestar Social. El taller de memòria va adreçat bàsicament a persones que encara no pateixen demència, que pateixen deteriorament cognitiu lleu, que estan diagnosticats d'aquesta patologia, i les primeríssimes fases de la demència, on el pacient encara és molt autònom, pot fer els desplaçaments sol, és capaç de dur una vida més o menys autònoma amb certa supervisió. Aleshores va molt enfocat a continuar podent tenir aquesta vida així d'autònoma. Els pacients aquí estan agrupats per nivell cognitiu i nivell socioeducatiu. És important que les persones es trobin amb gent exactament com ells. Hi ha diferents nivells socioeducatius i això és molt important i pesa molt al principi de la malaltia. Els pacients en el centre i hospital de dia estan agrupats per grau de deteriorament cognitiu quan es treballa tot el que és l'estimulació cognitiva i per grau de deteriorament físic quan es treballa tot el que és l'estimulació motriu. Després hi ha l'activitat del taller ocupacional que es té en compte els gustos i les preferències de cada persona. Per les famílies nosaltres tenim diferents accions amb ells. Hi ha l'acció de gran grup, podríem dir, que és una conferència, nosaltres els diem activitat formativa i informativa, en què se'ls cita un cop al mes, sempre donem l'ordre del dia i intentem tractar temes d'interès comú, perquè és una reunió de gran grup. Aquí venen tant els familiars de pacients des dels tallers de memòria, centre de dia i hospital de dia. Intentem fer un programa anual en què resumeixi una mica les necessitats que creiem que tenen de coneixements, des d'evolució de la malaltia, conducta, deteriorament, memòria, tots els temes que creiem que poden ser del seu interès. I després, semestralment, com a mínim, s'organitza una sessió més individualitzada en què la psicòloga coordinadora del centre té una entrevista amb ells per tractar el cas més particular.